Unes 180 persones han participat al 27è Cross García Lorca, disputat aquest diumenge a Santa Margarida de Montbui. La prova, puntuable per al circuit comarcal dels Jocs Escolars de l'Anoia, ha canviat de circuit i s'ha situat a la zona de Vista Alegre i la Mercè. L'AMPA de l'Escola García Lorca i l'àrea d'esport del consistori montbuienc han estat els encarregats d'organitzar la cursa, que ha repartit medalles als tres primers participants de cada categoria, des de prebenjamí fins a adults. L'activitat s'ha ubicat dins dels actes de la Festa Major d'hivern de Santa Margarida de Montbui, que es celebra des de la setmana passada i inclou actes fins al proper dia 24 de gener. Cursa de les prebenjamines! Vinga, noietes!